Hola, bona vesprada. Oients de Canals Ràdio, estem un dia més per a fer un programa del Pel·lículon. Així comentem pel·lícules que veiem el dijous en el Centre Cultural Calís III de Canals. Tenim una pel·lícula per a comentar avui, que veiem el dijous passat, que és una pel·lícula argentina, La Odissea de los Giles. Ja explicarem què és això de los Giles, que no té res que veure en el cognom Gil, no? No va per ahí el tema. No, Gil és una altra cosa. Ahí en Argentina... Un altre significat. Sí. Sí. No és un cognom. I Pepe es dirà qui és el director. Sí, bueno, pues bona vesprada. I el director és un director argentí que nascut l'any 1963 a Buenos Aires, que s'anomena Sebastián Borenstein, que penso que sigui molt judeu, no? El nom. Borenstein. Sí, a mi com si haguera vingut d'Europa de l'Est. Bueno, este director, pues, és un director que ha fet algunes pel·lícules que són d'una certa rellevància, però jo diria que és... El pare també era famós a Argentina, així no el coneguem, però el Tato Bores, que era un còmic molt important i que va guanyar prou de ressonància a la televisió argentina. De fet, el seu fill, Sebastián Borenstein, que ara té 60 anys, per cert, pues, també li feia els guions, li rodava i va tindre... I me pareix que potser si busquem a YouTube sí que podem trobar algo del Tato Bores. Bueno, Sebastián Borenstein va néixer a Buenos Aires en l'any 1963 i, claro, i de família d'artistes, podien dir, ja va estudiar Ciències de la Comunicació en la Universitat del Salvador i després va ser format com a director d'actors en una escola d'Augusto Fernández. Ja dic que ell la primera etapa d'ell, en els anys 80, va ser creatiu publicitari per a grans empreses. O sigui, jo penso que això és prou típic, no? Que estudien comunicació, que siguin creatius publicitaris, que després treballen per la televisió, en el cas de fer guions per son pare, i després ja es comencen a fer algunes sèries, no? Unes sèries, bueno, avui en dia diríem minissèries, que tingueren prou d'anomenar. Minissèries com El Tiempo Final, El Garante, han sigut premiades. I després ja ha passat a fer cine. Bueno, de cine són conegudes la seva òpera prima, La suerte está echada, però jo en qui l'ha vist és en Un cuento chino, que també apareix Ricardo Darín. Algunes altres que no anomenaré, també Ricardo Darín, pues, ell en Koblik de l'any 2016 i ara l'Odissea de los Giles. Però vist, pareix que Ricardo Darín siga no sols l'actor fetitxe de Sebastián Borenstein, sinó que siga actor fetitxe del cine argentí, perquè apareix en tantes pel·lícules que hem vist que, que pareix que si no estiga Ricardo Darín com si... Sí, jo crec que és un actor molt de renom i jo crec que dona un poc de prestigi al film, quan ella és protagonista. Sí, nosaltres l'hem vist en el Cine València unes quantes vegades ja. Sí. Bueno, i en altres pel·lícules que no hem posat en el Cine València. Ja farem un repàs de la cinematografia del Cine València, del cine argentí que hem posat. Jo penso que he posat grans pel·lícules. Algunes no estan, algunes a lo millor estaria bé en algun moment veure-les. Relatos salvajes de Damián Escifrón, ara últimament Argentina 1985, que també està Ricardo Darín. Està en moltes. Bueno, i en Relatos salvajes també està, una de les històries. També, una de les històries està ell, el Bombitas. Sí, ho recordes, ho recordes. Sí, bueno, la gran pel·lícula de Damián Escifrón, que també jo vaig veure una pel·lícula de Damián Escifrón, Tiempo de Valientes, que també estava prou bé, per cert, vull dir que era bona pel·lícula. Sí, tenen bones pel·lícules, el cinema argentí fa bon cinema. El cinema argentí jo penso que té un gran nivell. Directors, Aristarain, per exemple, és un director que a mi m'agrada moltíssim, que per exemple, una pel·lícula que no hem posat però s'ha vist molt en la tele, Martinatge. Jo penso que és una espècie de referent, Martinatge. Sí. Y Campanella. El secreto de tus ojos. Sí. Maravillosa. Sí que... I bons directors, sí. I molta col·laboració amb Espanya. Sí. En directors espanyols dirigint a actors i actrius argentins i també
al contrari, també directors... Federico Lupi, que fa faltar, que li farem... Un homenatge. Sí, un homenatge, al final. Aquella pel·lícula de John Sayles, no? Hombres Armados, que apareixia Federico Lupi, que sempre tan compromès. Sí. Molt també bons m'agradava actors. molt, aquesta actora. Sí. Sí, i tinguem també aquesta família d'actors que s'han afincat els fills així en Espanya, no? Que són dos actors també molt bons. Ah, sí, Juan Diego Boto. I no, este altre... És que no m'eix el nom, Pepe. Ah, sí, Alterio. Clar, Héctor Alterio, que té la filla Malena i el fill, no? També, que igual fan pel·lícules en Argentina que així en Espanya, no? Sí, el llibre que van llegir, que estava en pel·lícula, no recorde... No era d'Héctor Alterio, el protagonista? El llibre que van llegir? El túnel. Uno de Benedicte. La tregua. La tregua, sí. Sí, bueno, la tregua també té pel·lícula, que està prou bé. Sí, que apareix, crec que Héctor, el pare, Alterio. Jo crec que és ell, sí, però tindria que veure com Lola... No, és que m'ha quedat perquè no m'ha vengut al cap. El llibre era de Mario Benedetti. Sí. Però la pel·lícula, Mario Benedetti és uruguayo. Sí, és que jo dic, no és argentí, però això m'ha quedat així pensant. El que passa, el que passa és que jo relacione molt les dues cultures, però vaja, que no és Argentina, és un altre país. Pareix que té més fama Argentina, però bueno, Uruguai té les seves característiques, és una classe mitjana prou potent, passar desapercebuda a nivell internacional. Argentina sempre és més convulsa, com parlaré avui, del Corralito. Sí, i crec que estem més units un poc sentimentalment els espanyols a Argentina per tota la gent que va... L'exili franquista va anar a alguna part d'Argentina. Sí, van anar prou, sí. Prou. Una part important. I, Marta, què vol dir? No, i les ajudes d'Argentina a Espanya. Les ajudes, sí. El menjar que van enviar així després de la Guerra Civil. També. Després, Argentina també és un país molt psicoanalític i molt per analitzar, Vull dir, si acas parlarem després un poc d'això, ja parlarem de la tradició, no? Sí, en els seus cinemes es veu molt bé, el tango, el psicoanàlisis, Sí. El cert judaïsme, que també n'hi ha per ahir. Sí, clar. En algunes pel·lícules d'ara un director que no recorde que sí és que este director, sí que el seu cognom és d'origen judeu. Sí, per d'Israel, això sí. Sí, clar. Perquè, clar, han anat també molts judeus a Sud-amèrica per motius que ja sabem i ahí està reflexat en els cognoms que hi ha, tant en Estats Units com en Amèrica del Sud. A veure la sinopsis de la pel·lícula. Qui la va fer? Qui la va fer, Pepe? Qui la va presentar? La va presentar, la vaig presentar jo. Ai! Bueno, pues res. A veure. Veus com Héctor Alterio és argentí. Sí, però... El que passa és que la pel·lícula... Sí, la pel·lícula és... Sí, l'actor sí. Jo em referia més a l'escriptor i a... Sí. No? Bueno, pues la pel·lícula jo vaig a dir-la en 30 segons, no vaig a dir perquè és una sèrie de gent que viu en les afores, país que siga de Buenos Aires, que volen... En Alsina, un poblet, el poblet en concret es dia en la pel·lícula Alsina. Alsina. Es veu que és un poblet xicotet, sí, perquè la pel·lícula està basada en un llibre de Saccheri, Eduardo Saccheri, crec que és La noche de la usina. És un llibre que ha tingut molt de renom a Argentina i parla d'una sèrie de circumstàncies. En l'època del 2001, en l'època del Corralito, explicarem què és el Corralito, un poc les circumstàncies del Corralito i per què se dona, i resulta que volen arreplegar diners per una cooperativa, per a fer una cooperativa. Arrepleguen aquests dòlars perquè en aquella època n'hi havia una paritat, era la llei de convertibilitat de l'any 91 de peso a dòlar per a problemes de la inflació que tenien, podien imprimir pesos si tenien un dòlar, no? O sea, que podien dir que el dòlar era la moneda de respaldo i era com el patró, no? Abans, segons sort, podies imprimir tantes monedes segons sostingueres en la teua reserva. I aquests dòlars van al banc per a replegar d'una sèrie de socis i resulta que s'estafen, no? Uns banquers en companyia d'altres sinvergüences
ve el corralito, no poden treure aquests diners, però algú aquests diners seus se'ls endú a casa abans, no? I ells fan tota una trama per a recuperar el que els seus, no? Perquè una sèrie de sinvergüences que estaven enterats, que això va passar prou, de que el govern anava no podies treure tots els diners del banc, sinó una quantitat de diners, sobretot pesos a la setmana, no podies treure dòlars, sinó pesos, i a partir d'ahí, aquests diners que eren d'ells, que eren dòlars, pues se queden en mans d'una altra persona que inventa tot un sistema per amagar-los en el camp, cosa que a mi també em pareix un poc estranya, tota aquesta forma d'amagar els diners. Bueno, és una pel·lícula. És una pel·lícula, sí. Però el missatge de la gent està corrupta i el que vol dir-nos la pel·lícula, pues... Sí, la unió del poble, dels giles del poble, fa la força, no? Sí. Els giles, que el significat de la paraula és gent innocent, gent que se la pot catalogar de que, com si diguem, és que és tonto. Simple, tonto. Està bobo, sí, allí es diu aixina. I ells se consideren això, que són giles perquè és gent bona, gent innocent, gent treballadora, que és gent pues, normal, no? Una gent de classe mitja o de classe baixa, i els altres, els poderosos, els que tenen la informació i els que tenen els diners, són els que és espavilats i els corruptes. Sí. Jo tiraria més per ahí, gent que és bona persona i que confia igual en gent que penses o que sap més que tu, i al final aquesta gent pues t'enganya. I és el que es pot passar a la gent normal, pense jo, Sí, què passa, no? Així també van passar casos, no? En els bancs de gent que ha invertit en les preferentes aquelles, no? Sí, les famoses preferentes i la pobra gent com es va quedar. Pegar diners, sí. Ahí estan encara peleant, sí, per a recuperar els estalvis que tenien. Sí, és que també el Corralito va ser una de les majors... també se l'estava a caure en quebra, els americans diuen en default, aquesta paraula, i jo penso que és aquesta època, l'any 89-90, l'època d'Alfonsín, és quan ve una superinflació, una inflació brutal. Jo no sé si alguna anècdota recorde que la gent anava a un bar i demanava 5 cerveses, i dic, per què demanes 5 cerveses? Diu, és que quan anem a pagar la quarta o la quinta ja estan més cares. Sí, de com anava pujant el preu no? Per minuts o per segons. Anaven comprant i anaven a un supermercat i anaven llevant l'etiqueta. Jo no sé si era la falta de dòlars en les reserves del Banc Central o el tirar de molta maquineta de pagar coses que fa crear inflació, no? Jo penso que era això, que és molt mala gestió per part del govern. Sí, mala gestió segur. I aplega un punt que toca a fons la cosa. I jo crec que també la gent que estava en el poder, clar que sabia el que anava a vindre, però la gent del poble també penso jo que a poc aquesta incertesa en el que passava en el país, jo crec que aniria no tanto, perquè, clar, tu veus com pugen tant les coses. Sí, nosaltres hem entrat ara mateix, però és que fa por, perquè és que de la nit al matí, bueno, nosaltres... Allà plegaran una inflació anual de més del 1.000%, o sigui, una brutalitat. Claro, sí, i la gent del carrer, si tu sospetes que passa, que la cosa no va massa bé, pues potser vas traient estalvis, no? No, és que, a veure, no, això va ser el 2001, estic parlant del 1990. Però per què van posar el que no es poguera traure al dia tanta quantitat? A veure, això té una explicació. En l'època d'Alfonsí va haver una superinflació molt gran i l'FMI va recomanar que la moneda, que era l'austral en aquells moments, estiguera respaldada per el dòlar, però en comptes de 10.000 australs, $1, entonces, en l'època de Menem, quan guanya Menem, que era peronista, que jo també volia saber què és el peronisme, però és una cosa molt estranya. Ahí en la pel·lícula es diu algo, Sí. I ese personatge tan peculiar que hi ha. En l'època de Menem, que era una espècie de neoliberalisme papanatas, podríem dir, se va firmar, recomanat per l'FMI, la llei de convertibilitat, per estabilitzar l'economia. Tu, 10.000 australes seria un peso, i entonces tu tenies $1, quan pegaves $1 i podies imprimir un peso. Què és el que passava? Era la llei de paritat o de convertibilitat. En l'època de Menem, entonces què va passar? Que la gent
cobraban pesos, pero sí, realment el peso no valia $1, entonces ho transformava a dòlars. La gent no volia pesos, la gent volia dòlars, i es repegaven tots en dòlars, no? És una economia. També, per exemple, uno pensa en Cuba, que també està el peso convertible i també l'economia està molt dolaritzada si vols comprar els productes. Què és el que passa? Sí, és que en la pel·lícula es veu que el que tenien, els estalvis que tenien, ho tenien en dòlars. Claro, és que es convertien a dòlars. I on està la moneda nacional, que així de tot el món té dòlars. Tot per passos. Entonces, què és el que va passar? Que realment a Argentina tu podies viatjar, podies comprar, eres ric falsament, però com la teva moneda era... El peso estava tan sobrevalorat i era tot tan car que la gent no li comprava productes argentins. No comprava productes argentins, els polítics cobraven molt, eren mangarruferos, cobraven moltíssim, s'aprofitaven moltíssim i l'economia a poc. En un determinat, Brasil devalúa el real brasileño. Al devaluar el real brasileño, la franja del Mercosur, resulta que li compren tots a Brasil. A Argentina no entra res. Entonces no pots pagar sous, el deute es comença a pujar a lo bèstia, el dèficit crea deute i el deute... I al final caus en fallida, en default. Al caure en fallida, el mateix govern va dir tornar que el peso flotara en el mercat. És a dir, a veure què val realment el peso. Claro, és com si així ara volgueren tornar a la peseta. Què passaria? La gent el que voldria era traure els seus euros i anar i dur-los a l'estranger per reservar-los, perquè potser en el moment de la convertibilitat 166 pessetes eren eren €1, pues a lo mejor si ara flotara en el mercat i tornarem a la peseta, per aconseguir €1 igual serien 250 pessetes. Què és el que passa? Que tu, si tens, per exemple, una hipoteca, ara imagina't en Espanya, una hipoteca signada en euros i es comença a cobrar en pessetes, la teua hipoteca puja un 30 o un 40%. Entonces l'economia a poc, i a més tota la gent volia traure dòlars, entonces digueren, no, si trauen tots els dòlars del banc, els bancs quebren i l'economia quebra. Entonces, per això, a poc, i jo sí que recorde que era una mesura que l'FMI no volia, però el govern argentí sí que va voler. Era una època, va haver 5 presidents, crec que el president de la Rúa va fugir en helicòpter, va escapar. És a dir, una època superconvulsa, en un mes 5 presidents, imagineu-se. En quant de temps? En un mes o en poc. En mig any. O mig any, bueno, mig any. En la pel·lícula s'anomena. En mig any, cinc presidents. 5 presidents, sí, bueno, Bueno, també és una barbaritat. És com si ningú tenia la solució. A president per mes. Sí, però és que... Que barbaritat. Claro, una locura. Jo recorde al meu poble, Carcaixent, que hi havia un argentí que cobrava la seva pensió i de cop a repent ara cobrarien pesos, per aconseguir €1 tenia que pagar 3 o 4 pesos, entonces els 1.300 pesos que cobrava de pensió ja no eren $1.300, sinó que eren 300 o 400 euros de pensió. Imagina, o sea, s'ha dividit per 3 o per 4 de lo que tu cobres. I clar, va ser èpoques molt xungues i molt dures, perquè és el que passaria si tornàrem a la peseta, que podien ser... Claro, tu guanyes en competitivitat, perquè la teva moneda està molt devaluada, però els productes són molt cars, estrangers. En una entrevista a YouTube que Males gestions. Que he estat veient... que fan a dos actors que són dos giles en la pel·lícula, Daniel Aroz i l'altre Carlos Belloso. Pues un d'ells, uno diu que quan va passar això en el 2001 va perdre els estalvis. Al final diu que va aconseguir que li tornaren un 30 o 40%. Sí, perquè denunciaren a l'Estat. I l'altre diu que ell tenia els diners en 2 bancs i gràcies a un advocat molt amic, pues, claro, el que té padrins i ajuda, pues, van fer bones gestions i es va poder recuperar. Però que recorden aquesta època, pues, una època molt atroç i molt convulsa per Argentina. Hi ha alguns polítics que sabien que ara va passar això, que anaven a derogar la llei de convertibilitat de Menem, que, parlar de Menem seria... Parlar d'Argentina és un cas psiquiàtric també, però també dir que Espanya ha tingut 16 fallides, o sigui, que al llarg de la seva història no pensem que no han tingut fallides,
No puguem tocar madera, o tocarem madera per si de cas, perquè les coses pensem que no es poden passar i es passen a tot el món. Sí. I tampoc fa molt de temps que va passar en Argentina, perquè estem parlant del 2001. Està ahí al costat, o sea... Sí, que pot tornar a passar perfectament. Pot tornar, efectivament. Ahir a lo millor massa mangarruferos, alguns polítics que sabien s'enduguent els seus dòlars en aquest 2001 a l'estranger, això també se sap. Home, clar, la gent que estava informada del que anava a passar va dir a mi no em pillen, jo agarro el trac i m'assegure les... Clar, és que van deixar els bancs, tenien poca liquidez, entonces, clar, tu anaves per els teus diners, però si és que no estaven. Bueno, els teus diners no estaven ja en el banc. És que els diners no estan. No te'ls podien donar, no estaven. El 95% no està en el banc. Ni pesos ni dòlars, és que no n'hi havia. No, la majoria dels diners són diners fiat, fiduciaris, o sigui que són per reserva fraccionària, que es diu. Però bueno, això és una altra història. Sí. Mira, el que estàvem dient antes de que la pel·lícula és una adaptació de la novel·la d'Eduardo Sacheri, sí. Que també és l'adaptació, també és la novel·la de l'adaptació de la pel·lícula El secreto de tus ojos, del mateix escritor. Sí, en té tres novel·les adaptades al cinema. Pues és qüestió de llegir-lo, no, Marta? A veure, o almenys aquestes pel·lícules ja tens una referència al secreto de sus ojos, la Odisea, La noche de la usina. La afegim a la llista. Afegim a la llista si estan, no? Que bueno, a veure si hem demanat Kokoro, que jo estic sin Kokoro i de Natsume i porto ja el 25%, m'està agradant molt. Ah, mira. El tens? Ah, bueno, en digital, no? Sí, en digital. Bueno, si seguim en la pel·lícula, pues dir que és una pel·lícula que trata, bueno, té molts gèneres, mescla molt de gèneres, la comèdia, drama, el drama, el thriller, inclús un poc el western, i és una pel·lícula que, no sé, a pesar de que trata un tema així un poc delicat, pues el punt de partida és el corralito, però el missatge és la solidaritat, no? La unió fa la força, el que puguem aconseguir les persones quan es passa alguna cosa, almenys la dignitat, no? Penso jo. Bueno, encara que siga al marge de la justícia, que es puga considerar la justícia, no, perquè per aconseguir certes coses te tens que votar un poc i eixir-te'n fora de la llei. Sí, bueno, això... No, perquè ells ho fan, però com aquell... és que no ens queda més remei, no? Si qui té la justícia per les mans no fa el que ha de fer, ho farem nosaltres. No? Sí, és que... Una cosa així, és el que van decidir. L'únic mitjà que tenien en aquells... Bueno, en la història que passa en la pel·lícula, pues és que s'enteren un poc de que els seus diners podien estar per ahí i decidissin fer... un plan per a poder recuperar-los. Sí. I és més que res això. Jo penso que és demostrar-nos que junts la gent podem aconseguir moltes coses. Sí. N'hi ha un documental de Fernando Solanas, que és argentí, i m'ha recordat, és La dignidad de los nadies, o La dignidad de los giles, no? Això és, sí. És que és un poc el tema este. I també... A mi m'ha recordat moltíssim esta grandíssima pel·lícula colombiana, que ja la posarem al Cine València, La estratègia del caracol. Ai, era pues també boníssima, També anava per la mateixa reivindicació. Sí. De Sergio Cabrera. Sí, molt bona pel·lícula. Impressionant, La primera que vam veure, crec que en el Corona Cinema, pot ser? No, sí, la primera. Que estava a YouTube, està penjada, recomanem. Sí, continuarà penjada a YouTube, La estratègia del caracol, de Sergio Cabrera, que durant molt de temps vinaves a Film Affinity, era la millor pel·lícula colombiana. Ara n'hi ha algunes de Ciro Alegría, de La Barça de la Serpiente, i altres que, I també, té molt a veure en esta, perquè també tot el grup de veïns s'ajunta per
per a poder recuperar o que nos llevaren la vivenda. Sí, els desnonaments. Toca el tema del desnonament, sí. L'estratègia del caracol. Esta també és una pel·lícula, jo crec que per entretindre, no? És divertida i també té el seu missatge. Pues, bé, vam passar un bon rato, jo crec que la gent li va agradar. Sí, I els actors que estan genials, Bueno, en diré uns quants, no? Perquè n'hi ha prou, però els més destacables són Ricardo Darín, Luis Brandoni, fa un paper fabulós, este anarquista que ja no saps ni lo que era perquè ja tot era una locura. Sí, un home major, però amb molta sabidoria. Que arrastrava els altres. Molta sabidoria que li havia donat la vida, pense jo. I jo recordo l'estratègia del caracol, que també hi havia un anarquista espanyol. Sí, i que recordo molt, té una similitud i una semblança. Entre les dues pel·lícules sí que hi ha algo de similitud. També tinguem a Chino Darín, que és el fill de Ricardo Darín, que fa també del seu fill en la pel·lícula. Sí, que per cert... és el que la productora de la pel·lícula, bueno, són tres, no? Però una que n'hi ha films és del fill. De Chino Darín. També està Verónica Llinas, que fa el paper de la dona, de Ricardo Darín, Daniel Araoz, Carlos Belloso, Rita Cortese, Andrés Parra, Marco Antonio Caponi i Aileen Zaninovic. És esta xica jove, que és la secretària del banquer corrupte, que s'enamora del xic. I a mi també em va fer molta gràcia el paper de Rita Cortese, que era una empresària d'una empresa de transport, no? Que també els ajuda. No? Sí. O sigui, que també és com de dir, bueno, tots els empresaris no tenen per què ser corruptes ni anar a aprofitar-se del pobre treballador, no? I n'hi ha un paper en esta dona que dona un punt a favor també, no? De que també va voler entrar en la cooperativa i posa els seus diners a l'abast d'ells i d'ajudar. És que la pel·lícula jo crec que no ataca als empresaris, ataca més al govern, als banquers, a tots no, però suposo que n'hi haurà o n'hi haurien que abusarien d'aquesta situació. I a l'abogats, este home, com li diuen en la pel·lícula, no recorde. Mansi era un abogat, o sigui que ja veus tu. Jo penso que això és de l'època de Menem, com dient... Jo recorde un programa del Sánchez Dragón en Canal 9, era entonces el Faro d'Argentina, que parlaven d'Argentina, en aquest cas, quan va passar, i parlaven de neoliberalisme i papanates, no? I és perquè en l'època de Menem, de furtar, d'aprofitar-se, de que no... que així també va passar, no? De que vindrà una bombolla, no passa res, això és jauja i podem furtar, ¿no? Entonces, pues... Sí, quan també a l'època esta se venien un munt de pisos i després les constructores no... Sí, és eixa època. Aquestes bombolles tan a lo bèstia que després acaben explotant. Sí. Això l'altre dia estava veient jo en Cuéntame. Sí, pues jo penso que els 90 va ser una època de jauja, de privatitzacions, com en Espanya, d'enriquir-se fàcil, d'intentar pegar el pelotazo, i n'hi ha gent encara que voldria viure així, però bueno, això de guanyaràs els diners en la suor de la teua frent, pareix que n'hi ha alguns que no. N'hi ha que es guanyen sense suor. És que suar i... Això és per los giles. Això és per els giles, suar. Els diners que es guanyen així tan ràpid i tan bé, això és una meravella. Deu de ser, deu de ser. Menut xollo. Tot el món... A tot el món li agrada viure bé i tindre bones cases, bons cotxes, bons viatges... I n'hi ha qui ho fa de manera, ho aconseguís, siguent un empresari honrat, i n'hi ha qui vol al preu que siga tindre-ho, i és el que hi ha. Bé, esta magnífica pel·lícula va ser guardonada en la 34a edició dels Premis Goya, no? Com a la millor pel·lícula iberoamericana. Sí. El 2020. I bueno, té moltíssims premis, sobretot en Hispanoamèrica, moltíssims. Tant a la pel·lícula, al director, com a actors. I
també cines platino, cine latinoamericano de l'Havana, premis Forquet, també com a millor pel·lícula, els premis Ariels, també millor pel·lícula, o sigui que magnífic. No? En Argentina diu que va estar molt de temps en cartelera. I així en Espanya, pues, suposo que... No va estar tant. No ho recorde perquè jo... Jo no la coneixia, Jo no la coneixia. És que el trauma del Corralito pense que és un trauma que se queda molt, que no pugues traure els teus diners i que se devaluen tots els teus diners o el que tu pensaves que era el teu és molt fort. Va tindre que vindre gent que vivia en Argentina però que tenia familiars a Espanya, van tindre que vindre cap ací per a buscar-se el treball. És que a part de no poder recuperar els diners, que tampoc n'hi havia treball. És que estava tot mal. Ja. Era tot. Una cosa anava encadenant una altra i la gent se va tindre que buscar la vida com va poder. És el que passa, si no hi ha diners no es poden crear molts llocs de treball i clar, i la gent que en tenia, pues, de moment el quedes sense estalvis, què fas? També pues busques la vida per un altre lloc. Bueno, podies traure algo podies traure el mínim per sobreviure, ja està. Com uns 200 pesos, 250 pesos. Era a la setmana o a la setmana? A la setmana. 250 pesos per a subsistir. Per a subsistir, efectivament, hasta que va vindre ja en el mercat de valors, va cotitzar el peso front al dòlar i a partir d'ahí jo crec que era 3 o quasi 4 pesos un dòlar, recorde. Ara no sé com estarà el canvi, però per lo menos les converses d'aquella època. I què vos ha paregut l'estratègia de robar els diners, tot el que munten entre tots? Això va estar... És genial, No, a mi m'ha encantat, El guió és que va ser increïble, no? Tot el que munten com tenien que fer les coses per a que desconnectara l'alarma, però no era l'alarma principal, sinó la bateria de l'alarma. Tot el que van discurrir i estaven supercoordinats, era molt graciós. I quan l'abogat li sonava l'alarma en el seu mòbil, com a que algú estava prop d'on tenia ell els diners amagats, que va fer un socavó, no el va fer ell, va anar a fer a un home, que és el que el delata, un socavó en un terreny que va comprar, i ahí en el socavó tenia un subterrani, era una càmera quasi blindada, i allí és on tenia els diners del banc. Això estava molt graciós. Com ho tenia tot ballat perquè tenia vaques. I embouets, perquè pensaven que era un corral. Això va estar... Les vegades que va anar aquest home per la carretera i quan arribava allí no n'hi havia ningú. Quasi gastes diners dins en la gasolina de tant de viatge. Quasi es torna boig, Això va ser molt bo, molt bo. L'objectiu era tornar-lo boig, perquè es van inspirar en una pel·lícula. Una pel·lícula clàssica que van veure d'un robatori que, claro, volien fer tornar un poc boig a la policia i al final que la policia diguera pues no, és que salta l'alarma per el que siga i ja no anaven i aprofitaven ells per a... Ahí va estar la clau. Per a fer I no vos va recordar algo, no és exactament el mateix guió, però a mi em va recordar el de Atraco a les 3. De José María Forqué, la pel·lícula. I complicitat entre els empleats d'aquell banc per atracar el propi banc on treballaven. En algun moment me va recordar això també. I Rufufú, també molt bona, boníssima pel·lícula. De Maria Monicelli, no? Que gran Maria Monicelli, que m'agrada. A mi me va encantar aquesta pel·lícula, una pel·lícula en blanc i negre, però me va parecer espectacular. I la trama que fan estos giles pues és digna. Claro, tot casero, però per això feia tanta gràcia, perquè era tot a base d'ingeni. Quan van deixar... Tenien que una torre elèctrica, la número 3, pense que era, tenien que deixar-la inhabilitar. I al final, en el cotxet i se teledirigit, no van poder fer, i què fan? Pues ambient... allò... Explota tota la central, en tots els pobles del voltant sense llum, aquella en una boda...
Només era per a llevar la llum en el poble, no? Perquè si no, si el poble es quedava sense llum... Sí, quan hi havia tormenta, per a simular això de que havia sigut un apagó per la tormenta, però acaben explotant tota la central i... Tot. El cotxe se'n va del control i allà va a la central elèctrica i se ho carrega i pareixia una explosió d'una bomba nuclear, com si l'haveren tirat una bomba nuclear. Chernobyl, quan explota. Que fort, allò. Quan ho veuen els companys que estaven allí a prop del socavó, quan veuen l'explosió, al·lucinen. Clar, pensaven que s'havien mort, no? Pensaven que s'havien mort, ells inclús diran, estos s'han mort ahir perquè això no pot ser. Molt bona. Divertida, dins de la tragèdia que va ser això, però... Sí, la tragèdia és jo què sé... La mort de la dona, també de Ricardo Darín, també. La conseqüència de l'accident que tenen, per l'estat d'estrès en què estaven. Sí, està bé que marquen un poc de drama perquè la situació va ser molt dramàtica, valga la redundància, la que va patir Argentina en aquell temps, però que també aquest toc d'humor refresca un poc la pel·lícula per a que no siga tan dura ni tan... siga més assequible i més... Com de dir, no perguem l'esperança, també, de dir, no perguem l'esperança, sinó ens tornem tots bojos. Sí, no, jo crec que el missatge és que tu, al final, si no pots recuperar o intenta recuperar el que és teu, i si no, la dignitat. Almenys, la dignidad de los nadies. Almenys la dignitat, fer algo, intentar, no quedar-te ahí... Ens hem oblidat de la música? Sí, ara... Tant de parlar? Pues tenia prou temes, Bueno, ara diré una cosa després de la música. Això sí que és un cas, avui. Tanto tiempo, indecisa al hablar, tan dura como Humphrey Bogart. Entre lujurias y represión, bailaste los discos de moda y era tu diversión burlarte de los ilusionistas. No llores por las heridas que no paran de sangrar. Y en tu locura no hay acuerdo. Una hiena a reír, pero al almuerzo con los cerdos. Si las estrellas de cabaret se ríen de tus movimientos, no es preciso mentir lo negro que hay en tus pensamientos. No llores por las heridas que no paran de sacar. Està xula. Sí, bueno, la cançó està xula, Està xula, sí. Jo volia assenyalar el fet que ell vulgui fer una cooperativa. És a dir, que sigui un grup de gent que està unida, el poble unido, i que no n'hi ha ni jefes aixina o que potser n'hi ha encarregats, però que les classes socials o la distinció de classes no és tan elevada com aquesta època de Menem, del neoliberalisme salvatge se diu, de l'individualisme, no? O sigui, front a l'individualisme, l'esprit de cooperació. També la cooperativa era perquè, bueno, i aquest espírit tan bonic, però perquè no tenien prou diners que fora d'un soci la cooperativa, entonces tenien que buscar la cooperació. I per a donar també treball a molta gent del poble. Sí, clar. I és el que aconsegueixen, no? Perquè els diners que recuperen al final és per a fer aquesta cooperativa i que la gent tinga treball. Estava bé dir-ho, que ells van dir tinguem que agarrar-ho tot, perquè si no s'ho quedarà ell, el que d'això, i és els diners de la gent del poble. Entonces és fer alguna cosa per a la gent del poble
i després per a donar-ho per a... Sí, recuperar lo seu i després repartir per a la gent que necessitada, no? I també era curiós que cada un col·laborava en els diners que tenia, en els estalvis que tenia. Era una cooperativa que cada un posava els seus diners, no? El que tenia. I com anaven a les cases o als negocis a demanar, el paper que van fer... La tarta de chocolate. L'explicació era, bueno, era de giles, però... La tarta de chocolate com es repartia. I un fet de cooperatives que va passar en Argentina, que així posarem un documental de Naomi Klein, l'autora de No Logo, era de Take la Toma. La Toma, era un documental, era que en l'època del Corralito moltes empreses abandonaren i els mateixos treballadors que treballaven ahí, que últimament ha fet una sèrie que està en filming, l'últim artefacto socialista, que resulta que prengueren la empresa, jo recordo fàbriques Zanon, i la reflotaren, és a dir, van allí i la refloten, i això són casos reals, com ceràmiques Zanon, recorde del documental. I aquesta gent, com Naomi Klein, Abby Lewis, que crec que era la seva pare de Naomi Klein, pues van anar allà a documentar aquest espírit de grup de cooperativa que estava sorgint en Argentina arrel del Corralito, no? I les empreses abandonades. Molt bé, molt bé. Per això hi ha que donar aquesta esperança, no?, que se dona a la pel·lícula, de dir no tirem la toalla. Fem el que estiga al nostre abast i tirem endavant, clar. I ara, a veure quina tinguem així per a preparar, que diguem algunes pel·lícules d'argentines que hem fet al Cine València. Bueno, esta la farem El secreto de sus ojos, ¿no? Una pel·lícula molt recomanable. Fabulosa, sí. De Campanella, que la farem a l'antic Casino Republicà o Falange, no sé. Bueno, l'antica Falange y bueno, grandísima película, grandísima, ¿no? Grandísima. Películas como Un lugar en el mundo, a mí me parece maravillosa, de Aristarain, a mí me parece un super peliculón. Federico Lupi, el papel estelar. Y Lugares comunes també de Lugares comunes d'Aristarain també, una gran pel·lícula. Això me encanten a mi, aquestes pel·lícules. Nueve reinas de Fabián Belinsky, bueno, que grandíssima pel·lícula d'enganys i d'estafes també, no? Molt bona trama, també, molt bon guió en aquesta pel·lícula. El hijo de la novia, també de Campanella. En un Ricardo Darín també, en un paper boníssim. Sí. Sol de otoño. Sol de otoño me parece maravillosa, ¿no? Ese Federico Lupi. Sí. Lo van fer per al dia dels enamorats, commemorar. El dia dels enamorats, van dir una que siga... de gent major, una relació d'amor entre gent. Eduardo Millona me parece maravillosa. I el Saifred. Bueno, la China Zorrilla, que és graciosa, la dona esta. Ixa és que jo la tornaria a veure. Jo també. Bueno, i també la China... Que dos actors més entranyables, que paper i que pel·lícula. Sí, l'home este espanyol ara... Sí, és que no el recorde. És un actor... Sí, era espanyol, era maravillosa. Que la China Zorrilla també la veig en Conversaciones con mamá. També. Que era molt graciosa, me pareix una de les actrius més gracioses i simpàtiques que hem posat. Molt bona esta dona. Sí, esta actriu és fabulosa. I Cenizas del Paraíso, de Marcelo Piñeiro, crec que és el director. I El ciudadano ilustre. També, Òscar Martínez, aquell que torna al poble perquè l'havia guanyat l'Òscar de literatura i bueno, tot el que li passa. Tot el que quan torna al seu poble. Quan torna al seu poble, bueno, pareix que són... Mira, Manuel Alejandre. Manuel Alejandre, sí, efectivament. Este home que tenia ixa veu tan peculiar. Era molt entranyable. Me la té que posar Pepe un dia per ell, perquè puguem veure-la. Tornar-la a veure. Sí, no, li passarem a Marta, si vol, o alguna, la que vulgui a ella, li passem. Recomendable, 100%. Perquè s'ha fet una pel·lícula entranyable absolutament i Sol d'otoño a mi pareix un amor a la tercera, quarta... En el otoño, és un amor en el otoño de la vida. Penses que a aquestes edats no pots sentir un amor per una altra persona i la veritat és que els sentiments estan ahí. Els anys també, però... No té res que veure, no? Si uno té... A cada edat té el seu tipus d'amor, però és amor. És més tranquil, més sossegat, Sí. Molt boniques.
Bueno, posem algo de música i passem a la tercera secció, recomanacions literàries amb Marta Pardo. A veure. Bé, ahí tenim el rock argentí. Sí, no? Sí. Vota-me. També, també. Ara, Marta... A veure, Marta, una recomanació... Tot el micro per a tu. Collins, això jo... Pues recomanacions 5 minuts, ja. Recomanacions literàries, pues mira, aprofitant que mos anem a llegir Kokoro, que és japonès, pues n'hi ha un autor espanyol que ara està un poquet en auge, que és David B. Hill, que bueno, va triomfar un poquet en El guerrero a la sombra del cerezo. És un llibre que jo recomane molt a tots. A tot el món he dit llis-te-lo, i si no se l'han llegit se'l regale jo perquè se'l llisquen a posta. Quan meus cumpleaños ahí tenen el llibre. Bé, bé. A veure, torna a repetir, així ho gravem. El guerrero a la sombra del cerezo. El guerrero a la sombra del cerezo. Això pareix que sigui molt japonès o què? És molt japonès, sí, molt perquè... samurai, és l'època Edo, que l'època Edo, pues, en Japó era la gran època medieval. Sí, bueno, el senyor en feudal. Els Shoguns, sí. Exacte, i bueno, és un... va de samurais, el llibre va enterament de samurais, tant dels grans senyors samurais com dels... ara no me'n recordo la paraula, dels que... Ai, és que no una pel·lícula. Els Ronin, que eren els samurais sense senyor. Ah, sí, sí, sí. I, bueno, és un trama molt bo, a mi me va encantar. És un dels pocs llibres que dic que no se m'acabe, perquè estava disfrutant-lo tant. Pues ja tinc ganes jo de... Ja, bueno. I està triomfant molt aquest autor, va treure primer El guerrero a la sombra del cerezo, ha continuat en 8 millones de dioses, que clava un poquet... els espanyols, com van colonitzar també la zona del Japó, ho van portar allí el catolicisme, i l'últim que ha tret l'any passat, Forjada en la tormenta. Estos dos últims són un poquet, per mi, més fluixos, perquè, claro, El guerrero a la sombra del cerezo té tan bon gust que estos ja són un poquet més fluixos. És molt gros o així? El guerrero, em pensa que és 500, 600 pàgines. Ja, per saber-ho, així sí, si hi ha temps. Els altres dos són més finets. Però... Ja. És que tot este món al voltant de samurais és molt interessant, Jo és que com feia karate, pues... Te va entrar la curiositat. Claro. Soc cinturó negre, Ho dic perquè per alguna pel·lícula que hem vist, no? Jo recordo, és que de Masaki Kobayashi, Samurai Rebellion, sempre del... Bueno, jo per exemple, Harakiri de Kobayashi me pareix una super obra mestra, me pareix una de les pel·lícules més formidables. I El ocaso del samurai? Bueno, la de Joe Yamada me pareix una pel·lícula preciosíssima, me pareix una... Me posa
la carn se me fica... Era una època, com ha dit Marta, una època... Sí. Per mi és màgica, no sé. Sí, la cultura... el que significava ser samurai, perquè podem veure-lo un poquet en la pel·lícula de l'último samurai. Los 7 samurais, la de Kurosawa... Sí, però volia referir-me en l'último samurai, que explica un poquet el que significava ser samurai i l'espiritualisme que hi ha darrere. Això me referia, no estic dient que l'último samurai és la gran obra maestra, sinó que ahí explica un poquet el que significava ser. Clar, que no sol és el que són guerrers, és que hi ha molta... El bushido, que el bushido és la búsqueda de la vida, del sentit de la vida. Sí, parlarem del bushido en una pel·lícula que veurem en el Corona. Quina era? O era el caso del samurái. Crec que era el caso del samurái, sí, la de Yamada, sí. Això molt bona, és una obra mestra. Sí, a mi em pareix la pel·lícula el que es qüestiona este personatge. Sí, perquè ahí està, jo penso que se qüestiona aquesta mentalitat que també, per exemple, en Kobayashi també està aquesta mentalitat feudal, no?, de servir al teu senyor. De servir al teu senyor i la lealtat que tenien els samurais pels seus senyors no s'ha vist. Sí, però que també a voltes els senyors poden ser cruels i poden ser dolents i ruïns i n'hi ha certes costums que en el pas del temps uno se pot qüestionar. Per què tinc que servir a un senyor dolent, no? Sí, i la pràctica esta del seppuku que feien els samurais, que era... Avui en dia se coneix com harakiri, però no, en realitat el seppuku, que era que se suïcidaven clavant-se una daga en l'estómago. Sí, bueno, la pel·lícula de Kobayashi és seppuku, pas que diguem harakiri, però és seppuku. Ara es diu harakiri, però en realitat és seppuku. Vaja. Alguna recomanació més, Marta? I bueno, pues un autor que és així valencià, Juan Francisco Ferrandiz, no sé si el conegueu, Las horas oscuras, El juicio del agua... No? Bueno, pues té un llibre que es diu La llama de la sabiduria, que està basada en la València del segle XV, a mi em va encantar també, i narra un poc esta València del segle d'or, en grans personatges com Lluís el Canyís, que apareix en el llibre, Sant Vicent Ferrer, tots aquests personatges de Joan Roís de Corella apareixen, un poquet Isabel de Villena també se l'anomena, perquè està basat en una dona que vol fundar un hospital en la València del segle XV i tot el que té que passar esta dona per a dur endavant d'aquest hospital, perquè al ser dona no podia, tenia que estar casada, i bueno, és un poquet el drama que passa esta dona, i un poquet, per mi és un llibre d'estos que són dones empoderades que tirem endavant, i la sabidoria que se transmetixen de dones a dones, jo el recomano també molt. I més siguent d'ací, que és una història d'ací de València, pues ho recomano, que és un poquet nosaltres llegirem que portarem a Joan Olivares, el metge del rei, parlant de Lluís el Canyís, que una part verídica se la inventa, i va vindre Joan Olivares i va estar molt bé la reunió, per cert. I el llibre també, a mi em va agradar. Sí, a mi també. El llibre em va agradar. Sí. I ja tinguem el temps damunt, el tinguem ahir ja... I Marta, ja... donem per finalitzat o alguna més tindrà? Si no... Me llista els llibres que a voltes me pregunten qui me recomanes i me queda en blanc perquè és que com he llegit tants, no sé quin dir a voltes. Bueno, nosaltres recomanem ara que ha sigut príncip d'Astúries, que parlant del Japó, a Murakami. A Murakami, que jo no he llegit, sabeu que he llegit Kafka en l'orilla, no? Jo sí. I Tokyo Blues l'ha llegit en el club de lectura. Sí, dels primers que llegirem en el club de lectura. A mi és un escritor que m'agrada, perquè és molt original i a la mateixa vegada la tradició està mescla originalitat, tradició i fantasia, saps? M'agrada molt. Jo vaig llegir Sputnik, mi amor, este estiu, de Murakami, i també... ¿De qué hablo cuando hablo de correr? Perquè li agrada córrer, a mi m'agrada córrer, i ella ha fet alguna marató, jo he fet 2 maratons, poquetes, però ella ha fet un fum, Murakami, i bueno, i me va... Ja li dedicarem
Ja li dedicarem un espai a Murakami, vale, no? Sí. Més endavant. Més endavant, sí, bueno, ara acabem ja. Sí, perquè tenim que anunciar la pel·lícula de demà, no? Ai, la pel·lícula. A veure, Isabel, que eres tu la presentadora de demà. Demà prepareu-se, que també tinguem ahí un bon grup. Qui són els que estan? Bueno, jo el que conec molt a Matt Mikkelsen, perquè sé que és ell. I com es diu la pel·lícula? Jinetes de la Justícia. Bo. O sigui que és una pel·lícula, jo he llegit una crítica indescriptible com a gènere, però genial, completament genial. Bueno, vinga, ja ens ha picat la curiositat. Sí, a mi me va sorprendre perquè és que mescla tant de gènere i té tants giros, me va agradar. Bueno, pues, bé, ja sabeu, us esperem demà al cinema. Sí. Bé, ja ens despedim i gràcies per escoltar-nos. Adeu. Bueno.